Ara i aquí comença la tertúlia de la ràdio. Un repàs a l'actualitat amb les opinions dels nostres col·laboradors i opinòlegs. No t'ho perdis. Bueno, anem a començar la nostra tertúlia dels dilluns. Avui tenim tela que tallar, perquè clar que cap de setmana s'han anat succeint esdeveniments polítics al nostre país, però abans sí que volia parlar d'un tema que de vegades modifica eh, l'activitat a una ciutat, és la previsió meteorològica. Ho dic perquè aquest cap de setmana hi havia moltes coses que s'havien de celebrar i es van a començar a canviar perquè el temps dia que aquí cabria la de Sant Quintín i al final quatre gotes. Però bé, primer presentem els nostres tertulians i tertuliana. Montse, què tal? Bon dia, com estàs? Emblada? Bé, aquí sentada perfectament. Sí, te veig que estàs sentada. Si vols estar sí. dreta tampoc hi ha no, cap no, no, problema. No, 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 vull estar sentada. Molt bé. Pere Montanyana, com estàs? Hola, molt bé. Mira aquí, entre mig eh? dels dos. Entre mig dels dos. Entre mig dels dos. I entre mig de, de de, Montse i de Toni Iniesta. Toni, com anem? Pues jo, com diu Pere, molt bé, a l'esquerra dels altres dos. A l'esquerra dels, un... dels altres dos. I Montse un... està a la dreta dels altres dos. Cada un se va situant Ui, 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 no ui, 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 mira, has vist com li he canviat la cara? Ui, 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 ui. Bueno, però si un és de treta, pues és de treta, no passa res. No, ¿Que mira... No, no, eh, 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 que hi ha problema? No, parlant de la posició a la taula. Sí, ja, oh. ah, no? Ves no, ha, compte que avui la Montse està dicant una cara escolta, especial, una, eh? I encara que sigui políticament. No, no, que és pressuposat. Bueno, tot és respectable. A veure, sí, cada més. un pot pensar el que vulgui, no? Sí. Jo no sé si estic a la dreta o estic a l'esquerra. De la taula, Montse, de la de taula. De la taula, vale. De la taula i de lluny sigui. Lo que sí sé és que porta un cabreig de mort. Ho ha notat, eh, Pere? Vale, tu dius sí. que el temps van dir que plouria, efectivament. Sí, no bueno, jo volia començar d'una manera més distesa, dient... Eh... No, però jo t'ho lligaré, ho lligaré vale. en una altra cosa. Sí. Aquí s'equivoquen sempre, en el temps. Sí. Quan donen el temps, aquí s'equivoquen sempre. Igual que també s'equivoquen al triar... Bueno, no sé si s'equivoquen o no s'olviden, que encara és pitjor, al eh. el triar els consellers i conselleres. Sí. Eh? Que resulta que aquí de les Terres de l'Ebre no tenim ningú i em sembla que aquesta vegada, com hem parlat abans de començar, ni de la província de Tarragona No, no, de Tarragonins crec que no n'hi ha cap però de totes maneres tampoc és nou que no hi hagi cap conseller ni no, no, no. conseller de les Terres de l'Ebre perquè n'hi ha hagut un en la història recent és a dir que tampoc no és una cosa que mos hagués de rascar les vistures al Timor Ja, però jo penso que ja mos estem fent grans i que ja convindria que ja tocaria, que, eh? tocaria eh? que ja tocaria, tenim molts Vull problemes li... aquí uh, és eh, però el meu cabreig no és només per això eh? Eh. ja al llarg de la tertúlia ja sortirà, però jo ja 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 sí que, que volia... Estàvem parlant del temps, molt eh, presentar també a Pere Montellana, que no l'han presentat, què tal? Ah, sí, sí, jo ho avui dos vegades... A... Ah, sí? sí estava al mig, estava al mig. Estava al mig, estàvem més... És veritat, però com ell ha agafat sí, la paraula i havíem entrevistat claro, sí, a parlar sí. del temps, bueno, sí, pues tots, sí. tots representats avui. Presentats dos vegades, un, però... dia, un dia no vaig presentar-vos avui dos. Molt bé, molt ah, bé, així m'agrada, així m'agrada. Què et sembla això de que al final la previsió meteorològica acaba... Pff, Trencant els actes. Trencant els actes i que la Però, gent assistís, que perquè o... no és el mateix fer-ho al parc dels Giribecs, en un lloc tancat, etc etcètera. etcètera no? Però és això, bueno, normalment sempre se diu que quan se fa un acte s'ha de tindre una, la, la posició A, la B i la C, no? Vull dir que, sí, sí. que has de tindre. I, I que se desconfia del temps perquè el digui la, la meteorologia, doncs, pues bueno, jo no sé si és perquè passen avionets no, o per lo que sigue, perquè de tot el que estava previst que veníem no va vingut res. I sí, és una pena que, se, que, que els actes se, se trenquen, no? Perquè que, Teu, parlo del festival sí, de cirque i teatre aquest cap sí, de setmana. Sí, sí, no? sí, per això que vull dir que és una pena perquè perquè això plena molt, dona molta vida i i bueno, jo crec que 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 la gent d'aquí abans els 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 pagesos sobretot te dien plourà. I i, I uns eh? i plovia i te dien, hm, estos núvols no són de pluja, tranquil, que passaran i no és res. I ara per què no fem una mica més de confiar en nosaltres mateixos i sí, de veure... Sí, però a mi m'ha passat també en els mariners, jo confiava en ah, ells. Molt. Vaig anar a veure també el mercat d'origen, un ratet a mm. la ràpida, sí, que sí. la gent també estan tots assorats de la lliure que havia de caure. I estava parlant amb un mariner i, i venia una, un, un vol negre i dic, ui, diu... Diu, no, no, aquell no. Diu, los que venen per la mar són els que d'aquí un rato caurà aigua. Doncs pues, tampoc. <ríe> tampoc. <ríe> si és que, pues, bueno, què està passant, no? Ah, ah, vols fer el temps la punyeta? A, a dir molt una cosa, i estic d'acord amb ella, eh? moltes vegades, sobretot a TV3, a TV3, les previsions del temps aquí a la sur de, de Catalunya, a la nostra zona, mm. -hmm. que no m'hi fallen bastant. Molt. Fallen bastant. No sé si per a que la gent s'acaba a Catalunya a l'Amella o a Reus o a Tarragona, perquè d'aquí sí. per a baix fallen bastant, eh? Els mapes d'aquí no en tenen de mapes aquí. <laughs> I, I després una altra cosa. Hòstia, tenim una una, una dependència. A veure, fa uns anys no teníem internet, no teníem tants de previsions de meteoròlegs, no teníem la fred Rodríguez Picons i companyia, i els actes de feien igual. Sí, clar. fa 15 o 20 I anys els si els plovia, igual, i, i, i si plovia, plovia s'anulava, us canviau, si cau un pavelló o, o, no sé què, i la gent el que volia resumir, és una miqueta de, de, de juerga i de festa que estic d'acord amb altres i sobretot això ara, ara penseu ja a zones més costeres una gent de la costa que vinga un cap de setmana, com ara pot ser el Pilar, és tan cau difícil que hi ha un dimecres, i que donen puig tormentes. Doncs pues, llavors gent que reserves, tant, maestra, no les reserves. I tant, més, no? l'economia... Que, que, realment no, no, és una miqueta que se'n recel, l'economia. No comentava el director del Festival de Cirque Teatre, però això tria la pregunta, mm -hmm. que vaig trobar el dissabte al vespre, o, i, i, em deia això, diu, clar, tu saps la gent que ha anul·lat reserves, per donar-se durant aquest temps han dit que això és a vida lliure, doncs, pues, escolta'm, no hi anéssim i al final eh, ja que confia, quatre, gotes en guerrilla. Claro tio. que sí. Sí, sí, han hi ha hagut inclús països que han fet dimitir meteoròlegs, eh, per, eh, mm. per previsions que han fet i que després han arruïnat un festival, etc. No sé si heu vist a Netflix, no sé si el teniu, però si no el teniu, mireu una pel·lícula que es diu Granizo. Granizo. Ah? i que parla precisament d'això és brutal, està interpretada per un argentí que ho fa molt, molt, bé, bé. molt bé. I, Mira, parla, i parla d'un meteoròleg i què passa quan s'equivoca. Però escolta, no fa molt de temps enrere, sí. eh? quan estava a Canal 9, recordeu que aquí la veíem? Sí, més de, a Santa de... temps a Canal 9. Exacte, jo sempre mirava quan feien les notícies i mirava la de Catalunya i, de, i mirava el temps que... L'oratge, a... l'oratge. I mirava l'oratge de, de Canal 9 i resulta que quan donaven lo del nord que quan parlaven de Minaròs i tal qual encertaven moltíssim més, fial, més eh? que les d'aquí dalt. Vull dir que ara l'oratge... No, no, és el que diem, és com si realment el radar meteorològic de, de Catalunya, de TV3 per lo menos, s'acabés a l'Ametlla de Mar. Vull dir, és que fallen bastant, però bastant, eh? eh bueno, llavors sí, hauríem sí. de fer allò del de Baix Maestrat i el Baix Aragó i el nord de Castelló sí, i és que seríem una comarca eh, més, eh, una comarca seríem una comarca ah, més natural una, una comarca, no, eh? una província, una província. perquè no ens tenen en compte pues, la, a un la... A un... la república d'aquí d'aquestes de terres i seria, seria, I seria més natural Eh? sí. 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 Bueno, bueno, va, anem a lo que Montse Ferrador que està emprenyada. Finalment eh, tots i que van fer la porra i crec que la van fer tots i la van sí, fallar tots. Sí, la van fallar tots. Eh, i aquí en directe la van fer i després, eh, bueno, Toni Toni, no, Toni, Toni, no, Toni, no. Toni però no, però jo que es, no... es votar, jo que es votar que es desfe el govern, perquè no estava. Sí, no estava en aquell. Ah, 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 bueno, pues la porra la ah, en directe la com eh, indiferit va ser que Se, eh, o sigui, sea, que es quedaren dient-se que el govern, però sí, per, per moltes sí. raons però finalment, i per altres raons, han decidit eh, que Junts eh, sorti de govern, ho han decidit les bases a través d'un 57%, crec que ha sigut, davant d'un 42-43%. En fi, Montse, va, explicacions, com ho has llegit, tu, això? Bueno, jo ho he llegit desastre total, Desastre total perquè eh, que 3.000 o, 3.000 i escaig persones decidisquen pues, això, pues, bueno, claro, si ho pregunten a les bases, evidentment han d'assumir. Però jo penso que del, del mal que, que estan fent al país, tots plegats, tots plegats, eh, eh, ara en sortirà alguna cosa de bo. Aquesta ànima de Junts ha de trobar l'estrella que la guia cap al portal de Belén o cap allà on sigui. Eh? perquè eh, han perdut l'oremus i bueno, jo penso que això pot servirà per a que s'alineen ja definitivament les ànimes que han allí dins cada un en el seu pastor perquè allí dins conviuen no només el govern Esquerra i Junts, sinó dins de Junts eh, hi ha ànimes diferents, però molt marcades, i, i ànimes que volen que siguin lo d'ells. El, el tema de que ara han, han agafat estos de Esquerra a Campuzano, que era un desiu de tota la vida però que es va sentir menyspreat a les últimes eleccions que no el van posar i tal doncs pues bueno, eh, uh, te demostra, no? Te demostra que, que han uns ànims eh, uh, escalfats, de revenja, de coses, i això no es bo per al país. Mm. I el que han fet, tant Esquerra com Junts, de, de arribar, que ja ho vam dir l'altre dia, per menos jo ja ho vaig dir, -ho, de, de barallar-se d'aquestes maneres i no sàpiga sobreposar-se als interessos de país i fer de xiquets, de criatures de pati, eh, jo no els ho perdonaré mai. Tota aquesta gent hauria d'estar tots al carrer per incompetents i Junqueras i Puigdemont haurien d'estar callats dins d'un baúl i al baúl dels records. Bueno, mm -hmm. doncs així, de contundent oest. De totes maneres, sí que és cert que vaig acceptar un politòleg que deia que no en tenia com Esquerra i Junts en el 52% pràcticament del Parlament de Catalunya. I amb suficients diputats a Madrid per fer trontollar el govern de Pedro Sánchez no han acabat aconseguint res. I tot suposo que per aquestes lluites intestines, perquè tu acabes de dir ara mateix, lo de Carles Campuzano, el que tu acabes de dir veladament és que esperes un trencament en trossets de Junts? Sí. sí. No, en trossets no, però en dos trossos per lo menos sí. Molt bé. Eh, Pere, va, la, te la teva lectura. Bueno, Pues, eh, Pere, jo... he estat de retiro este cap he estat de setmana. De retir, i i no, estat... no me n'he no estat... enterat de res. I no. Ah. que bé que estic, eh? Que bé, sí. vull dir, perquè m'he donat compte que... Que igual se pot viure. Que igual se pot viure, sí. Que, no que sense la política eh, igual se pot viure. I, I, el país tira endavant igual, eh? Vull dir que és el tema. Però què? Bé, veig. Bueno, pues jo me alegro que s'hagi trencat que s'hagi trencat, si realment eh, un partit junts que ara són més independentistes que mai però tenen al darrere d'ells una motxilla que no ho han segut mai que no han segut mai doncs pues, eh, me sorprèn i per això està aquest trencament perquè allí dins té que haver de tot no? que han fet bé? Jo crec que sí perquè en aquests moments Junts ha tocat fons i com ha tocat fons del fons se surt lluitant i treballant de valent i crec que ara si volen treballar de valent per fer un partit nou malament, si volen treballar de valent per, per Catalunya, eh, serà una, un gran què, no? I Esquerra Republicana, doncs, pues, eh, no li tocarà més remei que treballar de valent, perquè a, a, no sé què presentarà, quines propostes presentarà, però la tenen minoria, no?, en el Parlament. Minoriníssima, perquè tenen 33 diputats. Eh, per això que vull dir que també tindran que fer una política així. Hem vist, i has comentat abans, Montse, que els nous eh, consellers no, són, no provenen d'Esquerra de Republicana, Tots, sinó no? Un, un, convergent, un socialista i un de... De Podemos. De, Podemos. de Podemo, eh? no? Com ho podem. Sí, doncs sí, sí. pues, bueno, mm, també no sé si és un oportunisme, vaig dir-lo ben clar, si és un oportunisme per veure si així sumen vots o realment és perquè creuen creuen que se pot fer un altre, un altre sí. tipus de política i de... Clar, i de... Pot, ser, pot ser esta lectura, una, perquè el president ja va dir que volia un govern fort per afrontar els lo, mm -hmm. temps que venen i per tant un govern, suposo que transversal, més aviat en tècnics, i l'altre pot ser dir, bueno, va tros bon però jo vos agafo Carlos Campuzano, que és un ex vostre que vol treballar, i mm -hmm. no. Ah, no sé. Eh, Toni. Bueno, jo començaria al revés. Vale. Jo començaria al revés, que moltes vegades eh, sempre es comencem, quan hi ha eleccions, parlant de que la participació cada vegada és menor i tal, i tal, igual. I a la vista d'això, encara ens preguntem moltes vegades eh, com és que la gent no va votar? Hòstia, és que, és que sembla que se'n se'm fotiguen de la gent. Clar, començo al revés, sí, sí, vale? Sí, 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 que a vegades sí. diem, hòstia, la gent cada vegada vota menys. Clar, és que veus tots desastres. I dius, jo per què he d'anar a votar? Me'n vaig a fer un retiro espiritual en Pere, caminar pel monte, i, i sortiré a guanyar, que sí, el país igual funcionarà d'una manera d'una altra, no? Sí. I tu estaràs en l'ànima tranquil·la. Sí, no, no, de veritat ho dic, eh? O sigui, se'n lleven les ganes d'anar a votar. Vull dir, clar, és que al final acabes pensant, és que la política què és? És una pura i mera conveniència. És una cosa de diners, poder i amigatxos. No n'hi ha més. Vull dir, la ciutadania els importa un bledo. Vull dir, sempre miren el seu interès i col·locar els seus amics i estar ben posicionats. Clar, Ara resulta que anaven tots juntets de la mà, convertent, perdó, convertent, Junts i Esquerra, i ara entre ells ho no s'aclareixen La gent que va anar defensant la bandera i rebent hòstils del Guàrdia Civil d'independentisme, com us ha de mirar aquesta gent ara? Com els tenen que mirar? Jo els miro molt malament. Jo me vaig trencar, me van partir el cap, me van obrir la cella, preocupa vostra, i ara vos baralleu? Per l'amor de Déu. Vull dir, no, després... Ve, eh? no, no, sé, res, no, no res, sé, no res, vull, eh. vull dir, Jo és que a mi no sempre intento ficar-me al lloc de la gent de peu. Eh? Vull dir, perdona les meves crítiques, la manera de la política és aquesta. ficar al lloc de la gent de peu. A nit... Eh, uh, Toni s'ha acabat? No. bueno, no, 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 senzillament vol dir que s'obria no, un nou escenari, que tal com dieu Batros, que en sabeu uh -huh. més que jo de temes polítics. ara uh -huh. està... conta, uh -huh. no jo intento portar l'opinió de la gent de peu. Eh? Vull dir, no, no és tan sí, mai d'este mundillo. Vull dir, llavors dius, hòstia, ara som un nou escenari, la gent està en minoria i han de pactar. Clar, tal com diu vosaltres molt bé, a mi la sensació que em dona que després que el senyor Nadal, que es tomen tots els respectes era un gran polític, però és que ara tindrà, a la ciutat ha anat jugar al dominó i a passat els nets és que això és una segona part, que tampoc em diu que hi hagi polítics de tant i pico d'anys, no senyors, això pas a la joventut vosaltres jo el que havia de fer no? per cuidar els netets, a jugar al guinyot en Montse, ¿vale? no, no. no, és que és així, en tots els respectes què vull dir? Que, que, clar, què està fent ara Esquerra, del punt de vista? Eh? Intentar, intentar afiançar Eh, llaços pues, en socialistes en altres grups per tindre un bueno, apollo per poder governar. fet, en, vull en, en, en els grups de, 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 de Junts, no ho sé, perquè Campuzanos està molt per Junts, però si no socialistes i, i en comuns. Bon dia. bon dia. Bon dia. Hola, bon dia. A veure, bon dia a tots. Me sentiu? Hola. Sí, bon dia. Tranquils, perquè no us preocupeu sempre els governs, perquè aquí hi haurà un canvi de cromos. Lo, el govern de Madrid apoiarà Esquerra republicana, el govern de Catalunya i Catalunya, com ho està fent fins pues ara, el govern de Madrid. I que això no... Si ho tenen clar, els dos, per a mi. Bueno, veurem, veurem si aquesta aposta és, la, és la bona. Vinga, gràcies, bon dia a tots. Gràcies. Bon dia, bon dia. Bon Montse, dia, tu que estàs molt interessada i que estàs captant tot el tema este, me pots dir si se sap quan vots van haver de, la, de les bases de, de Junts per Catalunya que van votar? Me penso, Manel ha dit 57, que crec que eren uns 57. No, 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 no tant persona, tant per 50. Eh, 3.000 i pico de persones. Així, o sigui, eh, que uh, hi tenen 57, ah, estem dient que no arribem a les 6.000 persones que han votat? Sí. Eh, oh. 3.757 si vol dir que 1.800 no, no, persones en total. Sí, 1.800 persones s'han decidit el futur sí. del ah, voler, país. Van votar una mica més perquè han 6.000 i pico d'afiliats segons van dir a la premsa. Mm -hmm la memòria a mi em falla i penso que van a votar un 70 o un 80 per tant són més 4.000 ah, bon, no, i, i, i pico i van dir guanyar en 2.000 o sigui, sí. en resumides contes, fent una lectura sí, sí. de fora és 2.000 persones o 2.400 no sé sí. han decidit el futur del país sí. bueno, les que siguen no? el que passa si és tu dices en mans de, dels militants de manera assembleària la decisió, pues, al final tens les sorpreses que tens. I a més, si dins del mateix partit hi ha gent que a través de tuits i a més està instigant a que votes que no i altres que estan instigant a que votes que sí, és a dir. I tant, i tant. No, no. Aquí és que està clar és que Turull per molt que no hagués dit el que ell votaria ha sigut el perdedor i la Laura Borràs ha sigut eh, la guanyadora. S'ha perdut. Per tant, eh, la Laura Borràs ha sigut la, la guanyadora. I per tant, aquí el que sí que queda clar és que un ànima de de Junts ha de fer una reflexió de si vol continuar estant en aquest partit o no, i l'altre ha de fer una reflexió i si vol que aquesta gent continuï estant en ells o no. Jo crec que ara s'ha d'ignorar. Perquè ignorant. la veritat és que hi ha un, una diferència abismal del que, sí. Un sí, sí, que sí, pensen un i què pensen nosaltres, sí, sí, sí. Eh? perquè jo he parlat amb gent i estaven molt disgustats, i fins i tot parlant d'agafar el carnet i... I n'hi ha, i, i que diu que s'han afiliat. I hi ha tres que diuen que s'han afiliat per ara sí, ara sí que anem de veritat, ara sí que anem cap a l'enfrontament amb, amb l'Estat. I això, doncs, uh, cadascú ho mira des del seu punt de vista. Jo penso que, que... ara reeixirà molt uh, l'OPDeCAT, Cat que, que tenia... La part moderada de la part, Sí, sí. De, de, i, Junts, sí. Eh, sí, eh, lo Ferran Bell, la Marta Pascal, la Ferran Bell té... té importància dins del Congrés. Ma, té un cert, eh? Sí, sí, un cert, sí, sí, Rufián diu que és el millor parlamentari que ha conegut. Imagina't. pues imagina't. <laughs> pues, imagina. Ara, a mi, si, si Rufián m'afalaga, m'emprenyaria molt. Sí, que... <laughs> dir, doncs, que, que bueno, ser, que us si us el cal, va pel calde, pel calde, no sirà, si va de, sí, alcalde calde. De eh? Santa Coloma. De, de Santa, manera, Coloma, no? Santa Coloma. Anit vale. sí, sí, vale. sí, sí. vale. vaig veure un reportatge sobre la droga, Ah, ah, ah. Sí. matem aquí? No, no és que ah, vull va, fer una comparació. Va, lligat, va lligat. A, sí. a, TV3 ho feren A TV3, sí. I parlaven de, bueno, del que lo pretenen, que és el que ha dit Toni, el lo poder, els diners, la representació, tot això. I, I estava mirant aquell reportatge i em va vindre al pensament la política. La política. Fixeu-vos. Eh? Sí, sí, i bueno, això. la política dels seus camins, suposo, i de vegades sí. inescrutables, com els de Déu, però eh, sí que és cert que la lògica et porta a pensar que dos grups que més o menys tenien una mateixa idea de país pel que fa a la independència podien acabar llimant les preses, però no ha pogut ser, suposo, perquè uns detecten el poder per primera vegada i volen quedar-se, i els altres no el detecten per primera vegada i també el volen recuperar. I aquí s'ha d'estar fixi, suposo. Tu has dit la paraula poder, una altra vegada, Sempre surt la paraula poder. També van dir que els capos de la droga, a què menegen tants de milions, corrompen Ah, ho van admetre a la policia sí, a sí, sí, a qui sigui també, això també em va donar què pensar <laughs> la política <laughs> això, el que fan els polítics en els grans mitjans de comunicació no? Vale, claro. I, en les, i en les grans multinacionals claro, claro. Mm -hmm. bueno, el eh... món porta una deriva que no m'agrada sí. ja fa temps que ho dic i no m'agrada saps el pitjor de tot això? vaig a dir-te ben clar és, conforme que ara el país eh, tots aquests grups lluitaran per recompondre's i tirar endavant el país o lluitaran per recompondre's i aguantar com podran fins al moment de, de les noves eleccions? Però Perquè això és una, el que em preocupa aquesta a mi. és que una resposta fàcil, eh. depenent de qui l'escolte. Jo votaria per la segona. <laughs> eh, té una resposta fàcil, però sí, sí és cert que, evidentment, aquest equilibri de forces que havia dins el Parlament de Catalunya s'ha trencat i ara es queda Esquerra Republicana en aquest govern semitransversal en 33 diputats a expenses del que vulgui fer el, PSO el PSC que diu que ja té el plan B per a si hi ha eleccions a expenses del que vulgui fer Comuns que no està per la labor i a expenses del que vulgui fer... Home, és, que, és que ara ha quedat en mans del PSC Junts? per governar aquí Catalunya. Sí, si vull que, era, si que el PSC... Està en PSC clar. perquè els altres són poc significatius. Podria bueno, no, fer una moció, comuns, no? De, de... Sí. Podria fer moció, perquè si estan trencats Esquerra Republicana uh -huh. i us abster, vols, vols, ser, vols que... el president... Ah, vols socialista. dir que els vots de Comuns sumats a Esquerra sumen majoria, diria que no. no, no, comuns, no. Comuns, i comuns i, i PSC. Comuns. dic, està en mans de PSC, sí, bàsicament. Sí, i, i, comuns, I Comuns, els tres. Els dos sols, Esquerra, i tampoc no sumen. Han de ser en Comuns. Han de ser en Comuns Bé, bueno, doncs pues per això pot ser el que hem dit al principi, no? que alguns consellers ja han intentat eh, sí. Eh, bueno, sí obrir, obrir, escletxes. No? De, que... de totes maneres, aquí, aquí, aquí el que sembla que té més a guanyar eh, és el PSC, sense sí, dubte. Sí, sí, Perquè sí, totes sí, les enquestes sí. diuen que si ara es fessin eleccions, el PSC eh, guanyaria. Per tant, ella deu dir, escolteu... Eh, bueno, ja, la... ja van guanyar, po -pon, no? Pont, sí, ja van guanyar, en, però, en però, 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 sí. Però, però tornaria a guanyar. Per tant, suposo que eh, ella deu estar allò de dient, bueno, Després de calibrant, xavar. però hi ha uns pressupostos aquí a Catalunya, està el suport a Felipe, ai, jo, a Pedro Sánchez, sí. Però en esta està, vida, no La trucada, no? no? Que suposo que de moment aguantaran els equilibris hasta que... Mm. passa. No, en política, en tot, ja li va bé. El que està a l'oposició, que els que estan manant-se barallant entre ells... Sí és, millor, sí, sí, és, la millor, publicitat, la millor Diu, campanya que poden fer. Mentre volia... s'equivoquen, no els distraigues. Però, claro, claro, però és que això passa en tot, a nivell empresarial igual. Si esta xarlotada... Entre el bé. Esta charlotada portarà a l'illa de president del govern en una majoria no absoluta, segurament. Però bastant, bastant, però Ens quedarem així, en un pam de moc. Eh? <laughs> idiotes, que hem sigut uns idiotes jo, jo crec que els que s'estan rient més a són els del PP trobes? Sí, perquè han aconseguit bueno, alguna cosa. que han incrementat els, Eh. Bueno. No és res però han aconseguit allò es que sempre liixem, havíem de dit de, les de, trencar, de trencar una harmonia que Ans havia. Han se trencar en ells que es trencarà a Espanya, va dir... Per cert, va veure, hi un acte que va fer Vox, que cantava una cançó de Volveremos al 36, no sé què, no ho sí, sí, eh? No sé, sí que va fer un acte en el recolzament sí, hostia, de Tram pues, i de la pues, Meloni i tal... Pues, però pues, no hi ha, hi ha i un i grup musical hi... que cantava una cançó que deia Volveremos al 36... pues Això és el que em preocupa, això, tota aquesta gent. No crec que torrem al 36, però per falta de... de, de d'ítems per a tornar-hi però va veure, adonar, eh? va va Ja, veure... el guerra civilisme està però instaurat en el, en, el, en el, en el eh? Twitter van treure una fotografia del, del capo de, de Vox i darrere el que tenia representat darrere i ha sigut un hazme reir en les, en les xarxes eh? no, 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 no viur, pues, busqueu, pues, busqueu pues, pues... a Youtube això, eh? a més surt la cançó, l'escenari sí, sí. a, sí. ah. a més, hasta el ritme és pegadís i tot eh? vull dir, les coses com siguen bueno, de totes maneres sí que pot hi ha una mena d'involució perquè la situació que ara tenim al nostre país ja veurem com es desenvolupa aquest nou govern que presenta el Pere Aragonès i que pot tenir una durada efímera o no, ja veurem no. quina Quan portem, és portàvem, la... Quan portàvem de legislatura, eh? any i mig portem, portem sí, any més o menys? Sí, portàvem, any i mig aproximadament, sí. Encara sí. No. No. Estem no. hasta, crec que les pròximes són el, són el 25, uh, no? Les pròximes... Falten són... dos anys i mig, més sí, o menys, sí, no? Sí, si, si fossin les... Eh, sense... Sense ocultar Hi ha unes anticipades que tot pinta que les hi hauran no sé quan, però possiblement les hi haurà, a no ser que aquest govern que s'ha format eh, sí, és, sigui la món de l'Ironda. Però també pot passar que Espanya guanyi el Partit Popular. També. I tots aquests equilibris se'n vagin a fer punyetes, és a dir, està tot penjant d'un fil, tot això, eh? Sí, Perquè diuen que a també li donen la, la, la victòria al Partit Popular i per tant, llavors els equilibris d'Esquerra a Madrid eh, possiblement canviarien, és a dir. Hombre. Esquerra Però... i de Junts i de la resta de partits sí, que... a Catalunya guanya el PSOE holgadament... PSC. PSC és igual, són tots Socialistes, digui socialistes. Sí. Eh. Pues jo penso que... No sé si Espanya guanyarà el PP no ho sé, perquè els bons de Catalunya Sí, sí, pots molts... apropar-te el micro perquè tu vas anar venint i... Bueno, jo perquè ja he dit que estic nerviosa no, Avui estàs si una miqueta així, no bon. sí? Pues bueno, pues sí, pues a nit no vaig dormir perquè em vaig agitar en tot això de la política i, I jo... I no t'hi s'ha dormit? No. la política? No, en sèrio? No, no, en sèrio Dedicat a la política, Montse no. Sí, no, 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 Ja, no, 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 no. ja s'hi ha dedicat, ella ja eh, vaig dedicar, uh, uh, Seria una gran consellera Mira, no sé si no trucar-li al, al president i dir-li, a les Terres de l'Ebre necessitem i una dona i, i, de, i de pagesia... I que no d'or I que no d'or que no, que no, no per al país. A mi en un partit m'expulsarien en seguida perquè jo sóc crítica, inclús en els meus, els que consideren que són meus, els que jo penso que eren meus, que ara ja no ho són. Jo ara no tinc a ningú, ja no sé T'has quedat, en que, en qui... quedat... No, jo m'he quedat... Mm, bueno, Orfes. Sola. Orfà. sí, sola. Derrotada. Estic derrotada. No vençuda, però derrotada. No m'he rendit, eh? Però no, no, estic derrotada. mai. Derrotada. Sí. Bueno, què en penseu dels de els noms que s'han posat damunt la taula per en este nou govern? Ell ja ha fet abans un, un abans de que bueno. semblava que Nadal estava per anar a jugar al guinyot en Montse a l'Esplai. No, no, és cap ofensa. Montse no, va vaig a l'Esplai, eh? vaig al racó va dir va eh? que era jugar al guinyot, eh? eh? no ho diem sí, pla, no Jo, també, jo també vaig jugar al guinyot. No, vaig a l'Esplai, que a l'Esplai, dit, mira, aprofito per dir-ho, a l'Esplai, els homes que juguen al guinyot a l'Esplai del Ruiz Salgado, els ah. homes que juguen al guinyol... És el que ha davant de dels autobusos, este? Este no, que s'ha fet nou. Sí, que, que té sabe. una sonoritat terrible. Mm -hmm. pues, una acústica terrible. Pues, esta gent no volen jugar amb dones. Què dius, ara? Sí. sí no? No? Ojo, ojo el que dius, eh? que a vegades se, fa, se fan asseveracions Deu que poden, veritat, poden, a, mi dit, a mi m'han dit, que no volen jugar perquè veig, que mos deixaríeu jugar o que em deixaríeu jugar i va dir no, nosaltres en dones no volem jugar Uh -huh. Però devia ser sí, però, però algú particular. No, algú? eren una taula, quatre homes bueno, pues, i, i havien... quatre eh, còlits que pues, hi havia. que hi havia quatre homes que no volien jugar les dones, vale. no que no volen jugar. Perquè, és clar, a vegades... Eh? Si no, si no, no. com Escolta, no. hi havia dos taules i les dos taules me van donar. Però saps què passa? Va, que quan eh? jugo les dones mos guanyeu. No, <laughs> per no, però <laughs> diu que no, i inclús un home me va dir, un home a gran, i dic, vostè no voldria jugar amb mi, així, mano, a mano, i diu, no, diu, jo no he jugat mai en una dona. Dic, en sèrio, que no he jugat mai en una dona? Dic, pues quina vida més trista, no? Ara, fa tu segures intencions. I ja okay, bueno, eh... A la pregunta, ah, va. Tema, sí. No, a veure, independentment de la broma del de senyor Nadal, vale? és el tema que he dit abans també, de que han buscat una miqueta la, la, constitució de la diversitat, la diversitat buscant, eh, d'alguna manera es començar a acariciar, com dia Pere, fer cara Antúñez al, al PSC, en Comú Podem, a no sé què, per fer un govern una miqueta fort, una miqueta fort, si és que poden fer-lo fort, no? I és la meva opinió ha buscat gent ah. una mica tecnòrtica, gent que han estat ja de conseller... Molt, molt gent que tecnòcrata, estat... sí, perquè, sí. per exemple, la, sí, sí. la, la, la que han posat a Economia, Natàlia Mas, sí. crec que ve del Banc Central Europeu... Havia estat al eh, Banc Central Europeu, que, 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 sí. que ha estat eh, en tot el rerefons sempre dels, dels, dels les conselleries d'Economia, dir que ho maneja Sí, sí, sí. en, sí. en, en prou soltura. I, a veure, el senyor Nadal va ser un gran alcalde de Girona, no ens enganyem, sí. i, i realment, vull dir... I, el millor i, alcalde, crec que... Jo crec. he fet la broma del dominó perquè, bueno, mm. jo, per la meva manera de pensar, eh, és que la gent, a d'una edat ja no haurien d'estar a la política. Carles Campuzano però... també té experiència parlamentària. Eh, sí, sí, parlamentària. Carles Campuzano, que sí. pot ser molt bo, jo penso que, que ho era, i moderat i tal, però que, bueno, pues suposo que també anirà bé perquè hi ha alguna de, de revenja i ara, de dir, bueno, este era dels de... Veus, fixa si són bons, que agafem en aquesta gent. <laughs> Bueno, en Que són molt xiquets. No. Eh? Escolta, eh, jo crec que ells ha tingut que fer el que ha pogut. Però vosaltres esteu jo... a favor d'un govern d'aquestes característiques? No. No. o no. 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 Bueno, és es... que jo sí, i te diré una cosa. Si este govern ara per ara me, demora, me demostra que sap fer bones polítiques, tindrà el vistiplau dels altres partits. Sí. Crec que quan un ha de governar i quan s'ha de cascar, rascar, eh, el cap és quan està en una minoria perquè farà propostes realment interessants per al país, perquè si no les fa, els altres pa... els altres partits els, els, els tiraran. Ara bé, també te tinc a dir que n'hi ha partits que voten no per al simplement de votar sí, sí, no sí. a lo, a lo que els altres diuen, important ni un bledo el bé del país o no. Vull dir, però jo crec que sempre una minoria per aportar una política és la millor manera, perquè quan hi ha majories i majories absolutes grans, este, este sino de fer coses bé, no perquè diu, jo me baso en els meus i només faig el que jo vull per mm -hmm. al O sigui, que, que pot ser interessant. Jo vull veure què passa a partir d'ara, de veritat. Vull Hi havia un polític que deia, les majories absolutes no són bones sempre que no les tingui jo. El problema de la política... <laughs> uh, un important. dels problemes de la política, això ho he dit alguna vegada, i estic d'acord amb Pere, és que les oposicions no són constructives. No. La majoria de no. les oposicions són destructives. Basta que tu, que és de color blau, digues això, perquè jo que sóc de color, blau, digues que no ja ni intentant analitzar ni profunditzar en el tema, eh, a més si vull fer una política una oposició constructiva aportaré des bones, claro. les aportaré que al fin al cap en teoria estem governant pel bé del país estic per no pel, pel meu partit. La política és, és això, és el que justament. No jo, és el que és que no portar iniciatives claro. i el suport dels altres, encara que diguin, sí, però m'agradaria que... I ficar matisos, exacte. Esta, no, jo, però dir... és que això passa a les polítiques municipals. Jo és una cosa que no entenc. Si estàs a l'oposició, què vol dir? Que has de dir tot que no? No, senyor. No. Si una cosa és bona, l'has d'apoiar i intentar millorar-la, aportant ah. cosetes noves. Heu vist mai un, algú de l'oposició, a qualsevol nivell, que felicite a, al, al govern no. d'on sigui no per alguna que hagi fet bé. La resposta és no. Jo no me'n recordo. Alguna vegada han pogut tindre una qüestió d'aquestes, però normalment no. I, a més, és que a vegades hi ha propostes boníssimes, n'hi ha propostes boníssimes, i és de l'oposició, o és del govern... O el mateix, que el govern... Diuen no, quan dius... Perquè no se'ls ha ocorrit en ells. Ai, claro. I llavors l'enfunden en una altra capa, li canvien el nom i la tornen a presentar. Llavors l'altre es queda com dient... Però si això ho vaig jo. Exacte. Escolta la cosa, Pere, a l'empresa privada també passa. Vale? A l'empresa privada, per experiència pròpia, eh? sí. nosaltres teníem un sistema que era de participació d'empleats. Tu veies grans propostes, des del meu punt de vista, i com que les feia un pilichinelo d'una oficineta d'allà baix no del Baix no valia. Ara, el dia que un il·luminat de la Casa Grande feia la proposta per dir una aquella, hòstia, quina gran idea. I això passava també sí, a, la, sí, a, la, vida real, al dia a dia. Era, dia era, era dia la mateixa. Sí, sí, pràcticament, o, no? o bàsicament. sí, sí. O bàsicament no? Però, clar, quan l'havia fet un savi de la Casa Grande, era bona. Quan la fet un de províncies, us sí, però això ha passat sempre, vull sí. dir, quan hi ha, quan hi ha una, una política piramidal, eh, no li pots donar un, un, uns aplausos als que estan a baix, perquè ells el que fan és, se la pugen a dalt, i canvien el to, no? i llavors sí. de dalt i de dalt, tots els de baix se l'accepten, no? Sí. Que a mi el que m'ha estranyat, de veritat, és que, que, que junts siguin assemblearis, Major havien segut, que jo sàpiga, eh? Això bueno, era, les i idees i... d'assemblearis eren sempre propostes d'Esquerra i podien fer Podem o el podien fer els de la CUP, però... Però és que, els... que allí conviuen dos ànimes molt separades i molt diferents. I allà, llavors... Bueno, hi ha alguns que tenien un ànima i després se l'han canviat, per a saber per què. Eh, bueno. Jo he vist gent que eh, ha tingut un tom ideològic eh, a certes edats que eh, és difícil tindre un tom ideològic i han tingut un to ideològic brutal, eh? Mm -hmm. L'altre dia Era, em va dir... És com és passar de l'A a l'A, dius... Una, que persona, passat, una eh? persona que no és política em va dir Junts per Catalunya ha de canviar el nom. I he dit no Junts per Catalunya. Mm -hmm. No Junts. <laughs> <laughs> Mira, l'altre dia me va dir una persona també una cosa que em va agradar, diu... diu Conec una persona que ha sigut de dretes tota la vida. Diu, has de que s'ha jubilat i cobra la pensió de jubilació. Diu, ara es descarres. Sobretot si li pugen un 8%. Home, 8% paren a més de novembre, no? Aquí tots són tema, Que, no, que tot és, no, és, no, jo encara no. Encara. Eh, uh, el que sí que és... Mira, podríem treure aquest tema perquè aquest dia hi havia un debat encès pel tema del 8% que pugen els jubilats, perquè diuen que en un moment en què l'economia està tan malament, pujar un 8% és eh, uh, exagerat, apuntaven alguns. I altres apuntaven que seria bo pujar un 8% però no a, totes, eh, a tots els nivells. En funció del no, no, no. nivell de renda. En funció del nivell de renda, perquè un senyor que ja cobra el màxim, que són 2.500 euros, crec, que de jubilació, pujar el 8% no és el mateix que pujar li un que li han quedat 600 Exacte. euros de jubilació. Eh? Eh, llavors, possiblement, això l'estàtua hauria tingut en compte. Després sí que et jugo allò de, escolta, jo he cotitzat més, per tant, he de cobrar més però clar, arriba moment en què hem d'anar trencant les bretxes salarials també entre els jubilats, que n'hi ha que cobren molt poc, n'hi ha que cobren, mm -hmm. no diré molt, però lo suficient... Per a viure bé. Per a viure bé. I, eh... perquè, i perquè està cotat per dalt, que hi ha gent que cotitzava per més, eh? Sí, sí. Montse, com ho veus tu això? I vosaltres que sou que cotitzat i que cobreu jubilació. Jo ho veig que, el que, lo que tu dius, o sigui, hi ha uh, jubilacions que són mínimes, per exemple, jo cobro 700 i pico d'euros jubilació del camp, també hagués pogut pagar més, és veritat, però bueno. En aquella temps no ho vas fer, doncs ara no pots queixar. No, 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 volia... no, no, jo... jo Tot em... depèn de la teva base de cotització. Ara, posaran que, te posaran que 60 euros, eh? Bueno, doncs pues ja està bé, és igual, que facin el que vulguin. De totes maneres, eh, si hauria de viure de del que ells me donen, ho passaria malament. <laughs> Tens raó. Tinc, d'altres coses. Eh, jo estic d'acord en el que has dit tu, Manel, de que hauria de ser progressiu. No, si la paraula sí. correcta és progressiu, no? Sí. dir, en funció del tipus de, de pensió que tingues, pues des de... sí, començant per un 8 i per un 2, 8, dos, arribant sempre. al 3, no ho sé, vale? en funció de... Clar, això és, difícilment és quan tenim a tothom, perquè la gent que... No. això el faran tu. les empreses? Eh? els que més cobren menys i els, que més, I els treballadors de baix? No, però, però això se'n ser... No, no, no ho faran. No, no, ho fan. Fer no, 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 com, no, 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 triple de lo que li pujaran en un 8% a una persona que cobra 700 que, euros. Que estic d'acord amb tu, Manel. Jo m -m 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 també t'he de donar una cosa de dir, vull dir, tu tens aquesta gran sort que tens algo al darrere que te mm. poden fer, però tu imagina't en 700 euros no podria... eh, Home, vivint a Barcelona dia... quan ara resulta que els han pujat el 10%, 10%, no un 8%, un 10% l'alquiler de la vivenda. Imagina't el que significa això. És a dir, Mm, jo crec que, que, que pugen el 8% per, me pareix super bé perquè vull dir, aquesta gent se ho estan passant molt malament, vull dir, i cada vegada està pujant el menjar, estan dient ja d'un 16% que és, que és que nota, eh? Eh, tant, eh, eh? la gasolina, la llum l'aigua no el, eh, eh, el, butano, vull dir, llavors vull dir, en 600 euros? No pots viure, o sigui, no es pot viure, no es pot viure i aquesta gent han cotitzat durant tota la seva vida Gran I, part de la seva vida. Sí. Bueno, volia, sí, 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 sí. El que passa és que aquí n'hi ha, ha moltes pensions no contributives i tot surt del mateix fons, que això s'hauria de mirar. Per què té que sortir tot el mateix fons? Però no és el fons de la seguretat social bon que dia. és per Hola. Hola. Endavant. Bon dia. Tema, inter tema, interessant per mi. De les pensions, que també la deus cobrar, <laughs> sí, no? Eh? També cobres sí, sí, pensió. Sí, cobrem, i tant, que sí, home, i tant. No sé, hauríem de fer eh... més gent que la cobra que, que no. <laughs> digues. digues. Sí, un petit recés de del que estàveu parlant abans, que ja ha m'han anat a, en aquest tema. Eh, mira, si la política catalana no troba un gaudí, on era arquitecte, tenia eh, estudis i ten, feia càlculs, però jo parlo del gaudí del trencadís. Eh, el parc Güell, tot, tot el que feia en les rajoletes trencades i si no les trencava, feia els coloringos i va fer tot això que mos meravella tots. M'explico el que vull dir. Si Catalunya no té un gaudí que del trencadís, de junts del trencadís, ara veuràs el que es gastarà Esquerra com, com a, com com a partit. Tot, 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 si no tenim un gaudí, això se'n va en orris. Això, parlo de la política catalana, uh -huh. tant per arribar a l'independentisme com per arribar a les cotes econòmiques del tan carejat estat de bon Això se'n va en hores. Bueno, doncs pues un gaudí això... que agafe les miquitaines i els ajuda a alguna cosa bonic. No, però no, no en surten cada cent anys. No, no. En això de les pensions. Eh, per què tenim de relacionar, o mira el malament que va, per relacionar el fondo de pensions, que és algo que existe, que està controlat pel, govern, quan, i tindria de ser independent econòmicament en les seues previsions, en les seues entrades de, de, de diners, i en que ha tingut el govern fer-se-ho d'ell. I llavors el govern fa el que té a fer per aguantar el conjunt, l'harmonia de tots els seus pressupostos. Els pensionistes els pujaran un 8,5%. És lamentable que algú no arribi a poder viure en la pensió que en el seu dia va tindre. Però és lamentable que no la sabentessin que aquelles pensions eh, en el temps, en la inflació, podien acabar deteriorant la vida d'aquesta persona que cobra una pensió barata. Perquè no fan com el seguro obligatori de, de circulació, que dius, mira, aquí l'Estat, ja que, que som nosaltres els que ens prenem la molèstia de, de regular-ho, aquí acceptarem pensions mínimes. Després, si vostè cobra més i se ho vol gastar, se ho gasta, però només tindrà això. I si ho vol, se ho vol ahorrar, seu ho ahorra. Ara aquí, claro, un 8,5% per una pensió alta se n'anirà als 3.000 euros cada mes. Això és així. No es -huh. funcionaris us augmenten el 3,5%, però en 3 anys se n'aniran al 8,5%. O sigui, han dilatat 3 anys per arribar a aquest 8,5%. Eh, Molt bé. Qui ho arregla això? Però veurem, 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 sí, qui ho arregla. Gràcies per la teva trucada. Ara. Eh, adéu. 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 Paraules. Ai, sí, un Gaudí, bueno, en aquests moments estem més en un Dalí, no? <laughs> que vagi a pintar algo també abstracte, però que sigui... No, però té raó, evidentment, que sí, sí. Ha, de, ha, de, sortir, han de sortir el, algun líder... Un comitè algun, de sàvio, sí. Una, jo penso que serà una dona, que, que això ho tira davant. I no una dona alta i gran, tan alta i tan gran, eh? Pot ser ah. qualsevol altre... Potser qualsevol altra... Ah. Ser alta i gran, i... Sí, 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 segona sí, sí, sí. lectura, eh? Potser ta... qui sí. sigui, no? Bueno, Això de la dona és anecdòtic, ja ho dic, mm -hmm. perquè com a dona sí, està ho voldria. Fent música, eh? Estàs fent sí, sí. música avui, no? Ho voldria. Eh? No, dic sí. que, que en sí, sí. Ai, que música. Sí, sí, Que no ho senties, que estàs fent no, música? No, perdoneu, perdoneu. Toni, aquí sí, sí estava tocant el violon. No? Perdoneu, perdoneu. <laughs> bueno, la meva sí. desconeixença. Eh, a veure, a veure, a veure. Que si no surt algú sí, sí. Uh, i una persona sola, evidentment, no. això no ho pot fer. No. Eh? Per tant, eh, ara, ara, ara. en, el que ara, aquí... en, en la trucada que parlava d'un sí. Gaudí, eh, com veu a Pere Aragonès? No. Com creu que ha actuat en aquest moment complicat? Com a... creu, que va, creu que va fer bé destituint a Puigneró? Eh... Van jugar tots bruts, però ell el càstig no havia d'haver sigut tan gran perquè portava les conseqüències que ha portat, que a la millor les que les volia. Mm. Jo penso que Aragonès... Sí, però si a tu un vicepresident te presenta una moció de confiança o t'amenaça... No, ta, ta el vicepresident no li va presentar, li va presentar lo batet, sí, lo portant veu. Sí, però, no, però el vicepresident va dir que ho sabia i que no li havia dit. Ho va dir -ho, que ho sabia, però Home, sí, clar, eh, si no sí és perquè, si no perquè l'ha de Home, si no... perquè l'altre, eh, quan va fer lo, lo discurs, el president va dir ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta i l'altre, el portaveu, batet, li va dir és es que clar, si vostè continua per aquí potser haurem de pensar en una moció de confiança. A la millor, jo, com jo sóc així, a la millor va sortir de collita d'ell. Però... Diuen que li van enviar per WhatsApp al mòbil, que si fixes, quan surt a parlar porta sí. el mòbil i se'l fica davant. Ah, bueno, eh, doncs pues molt malament. Va dir, este és el moment... Eh, molt si... malament, si li havia d'haver dit. Comenten, eh, no ho sé, què, però vale, sí que si que quan vale. arriba a, al, al, bueno, sí. al, al faristol, sí. deixa els folis i deixa el mòbil en un cantonet, se'l col·loca, dient, eh, quan m'aviseseu, seu, sí o no, tira endavant. Suposo, no, poso, no, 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 va, no va ser lleal, no, no va estar bé. Però, I després, quan va destituir el vicepresident i Junts va demanar que se'l tornés a posar, això era inacceptable, ja ho havia dit, que, que l'havia destituït, i això no podia ser, eh, però Aragonès s'ha de fer gran. Home, però... Sí, no, però no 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 ah, Ja, dona, no, ja mos ho pensem. No, ja mos ho pensem. No, que... Perquè sí, aquí sí, llevat no d'Artur Mas i Pasqual Maragall, bueno, i Quim Torra, la resta, els altres tres, Montilla, no. Pujol i Aragonès, tampoc és que haguen sigut no, no, eh, pibors no, de bàsquet. No, no, no dic testatura. Sí, a crisi políticament. Políticament, sí. Ho hem entès. No, la meva opinió, molt clara, molt personal, per a mi, jo no estic el veig un líder polític. No. Un líder polític. Entenir la paraula líder com un senyor que tingui capacitat de dirigir, capacitat de negociar, empatia, eh, bona presència, no física, eh? Bona presència en tot, que tingui... Donde... No el veig un bon líder polític, punt, és no. la meva opinió. No, jo tampoc. Fa molt de temps que si no tenim un líder polític, eh? Perdona, sí. però és fa molt sí, de temps que ja, no en ja, ja, ja. eh, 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 Jo, a mi, si tu imagina que entre Toni i jo hem que alguna cosa, i Toni me'l diu aquí davant, sense haver-me el dit abans fora, eh, a mi me molestaria molt. És a dir, fer una cosa pública quan sóc soci, uh -huh. eh, per a mi això me, resulta molt, molt, molt violent. I tant. <coughs> I has de tindre moltes agalles per mantindre't i com si no passarà res i després dir-li ara anem detrás i me'l dius detrás, no? Vull dir, i per tant actuar d'una manera que és, si és un líder polític, no, no ho és. Vull dir, ell s'ha trobat les circumstàncies que s'ha trobat, igual com s'estan trobant últimament tots els líders d'aquí. Ell era un de... tècnic, era un sí, tècnic clar. del Departament d'Economia. Sí, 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 però és que el líder és, és Junqueras, com s'ha demostrat que el líder és Puigdemont. I tant. Sí. És a a, a, a l'altra part estava Turull fent mans i mànigues o qui sigues, mm -hmm. però... El Tampoc és un el estava... el líder Turull. No, no, jo crec que aquí... És una bona persona, penso, però no és un líder i Fa temps si tenim líders polítics. I repetir això, els los dos mossèn Junqueras i, i mossèn Puigdemont haurien d'estar en un baúl tancats i en un cofre i allà les piràmides. I Carina cantant, el de los recuerdos. Molt bé. Sí, sí, sí ja sí, està. Sí, sí. Ja està, ja està. Esta, esta, gent, esta gent ja està amortitzada. Es que, bueno, amortitzada ja no ho deu aquí. estar, perquè si Puigdemont va ser el que dia que no, i el partit ha dit que no, ha amortitzat no ho està. La, la política, el, el que, manen, encara, la, política, no? el que manen, la política, la política en general no? està els, està la política en general i els polítics estan enquistats. Sí. Estan enquistats, vull dir, sempre són els mateixos idees, els mateixos programes, la mateixa gent. No, no hi ha grans variacions, no hi ha noves generacions que aporten coses noves, mm. maneres de canviar, maneres d'enfocar. Vull dir, la, a mi em recorda una miqueta salvo les distàncies, eh? que ningú s'ofengui a, la Iglesia Catòlica, està enquistada, no, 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 no evoluciona. No, no... A, així són les esglésies normalment buides, sí. o d'una gent Com alta. I, doncs pues mira, doncs, què passa en la política? Que cada vegada menys gent a votar, sí, i menys sí. gent a participar en les coses, mm. perquè està enquistat, no saben atraure. Perquè crec que ha arribat un moment en què la vida social ha de canviar i han de començar a entendre altres tipus de fer política, o, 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 vull dir, eh, començar a trencar en un passat que encara mos té enganxats. No, no, no us no, vull oblidar de que eh, quan se va fer la, l'entrada a la democràcia, va haver un pacte entre socialistes i el PP i els partits de no agressió mútua. Aquell pacte continua vigent, és a dir, continuen sense pegar-se bofetades de valent com fan en altres partits i en altres països. Vull dir, i, i no se podria permetre el que s'està se permetent aquí. Vull dir que mentre que tot això no se'n vagi una mica al garete i que encara tornen a vindre ara uns i me diguen que tornem al 36, per l'amor de Déu, però, però de, què estem parlant? de què estem parlant realment en aquest país? Vull vull dir, eh... és, que, és que no sabem avançar. Sempre estem en el cul mirant cap a darrere. Sí, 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 dir... en i... aquest guerra civilisme que té abans instaurat, sí. quan no és per despertar la memòria no sé què, I, què. I fa 80 no anys, eh? Despertar la memòria a quan no enfrontats perquè no sé què, que és si el valle de los caídos, que si les tumes... Bueno, en fi. Eh, com afecta aquesta decisió a, a la política de les Terres de l'Ebre, Montse? la decisió que em pres aquesta gent... Sí, perquè, no, per exemple, per, per exemple, a Barcelona afecta directament en que tries en encara no sap el que vol ser, si alcalde o no, perquè va dir que volia pau dins, de, dins, dins del govern, mal. eh, no sé si pau dins el partit, però ell en seguida s'ha ofert ajudant el que sigui, però no sé fins a quin punt no, no, no Junts no tindrà poder, no està al govern, lo lliga una mica de mans a l'hora de poder començar a treballar de cara a unes municipals. A, a les Terres de l'Ebre molt, o sigui, els pobles que tenen l'alcaldia de Junts, evidentment se notarà, perquè Esquerra eh, ho farà, farà de manera que aquí ajudarà pues, el, els, els seus alcaldes, i, i estan orfes, també, los, los, los alcaldes els, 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 els alcaldes de Junts, jo ho veig que ells patiran. Bueno, falten uh, sis o set mesos, veurem com se desenvolupa la política, mm -hmm. perquè les municipals seran un primer termòmetre de com això afecta a un i a altre partit, eh? perquè ara per ara encara no ho podem saber. Pere, tu com ho veus? Jo, jo veig que, a bueno, les municipals ja saps que no se vota tant un partit, sinó que se, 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 vota molt a, a, les persones, no? i quan algun d'aquests que siga de Junts sigui un líder natural i que oh, porta que eh, continuarà sí. i arrastrarà perquè això és el que han fet en molts, païs, en molts pobles que han guanyat encara els socialistes perquè aquell que vota és el que volen o a conver una Convergència, no, perdó, a Junts o, o a Esquerra Republicana, no? Crec que sí. Evidentment que tot això crearà, bueno, això, jo crec que Esquerra Republicana ara ha, ha d'emprendre de una acció de govern en la qual s'han de ficar les piles, però molt, perquè han de portar una política viva d'un país i tenen Eh, dos anys i mig per endavant, però no poden tindre tant perquè d'aquí sis mesos o no? eh? eh? set mesos tenim unes eleccions municipals i o els de dalt s'espavilen o els de baix també patiran eh? perquè si comencen a veure que els tallen les, les, les cames a tota la política eh, de, de Catalunya, eh, aquí també seran els grans Clar, perdedors, eh? Clar, però això està veient que ho afecta eh... no solament d'una banda, sí, sinó Sí, sí, però, les però les ja veurem dites, què sí. passarà, eh? Ja veurem què passarà en la política a partir d'ara. Aquí també el gran beneficiat, al final, també pot acabar sent el partit dels socialistes de Catalunya, que, serà, sí. que poden dir, bueno, mira, aquesta s'hi baralla, hem de buscar algú que no es baralla tan, tan sovint. Anem a buscar aquí, un, un valor segur. Que no es baralla tan sovint. Depèn si també actua en coherència o no, que és l'important. Ja... Poni, però... Bueno, jo diria que a nivell de carrer no notarem res. A nivell de carrer, de la gent de peu, no notarem res. Ens tocarà aixecar cada dia a les 8, anar a treballar, els que treballin, i tenen la sort de treballar, els que ja col·legi... En fi, a nivell de carrer no notarem absolutament res. Què pot notar, des del punt de vista? Home, pot notar el que diem per aquí els companys, no? que els ajuntaments que governen junts, Poden quedar una a la vista de a veure què passa. Vull dir, a veure si no, si ja estarem... I també segurament a l'hora de fer llistes troba, ah, troba gent sí, per a una candidatura... I, i, i també els que deuen tindre el cul una mica apretat deuen ser els mandos intermedis, els mandos de confiança de Junts per Catalunya. Això també deuen tindre el cul apretat, suposo, no? Dius, hòstia, a veure si en canviaran o no en canviaran, no? no. Home, Això tenen, Això seran quatre hi, casos. Hi, hi, hi ha que sí que tenen segur que els canviaran, no? Perquè són... Una... I després, tal com deia Montse, sembla que era, els juntaments que governen Junts, Eh, home, claro, és el moment que han perdut la confiança dalt de tot, doncs pues, no sé si els sí, si tindran, difícil, La via, d'accés. La, la via de comunicació, d'accés, d'aconseguir coses, l'enxufisme, deixem-ho dir així, Se fa canviarà, molt claro. molt més difícil. Claro, claro. Però bueno, eh? jo sempre m'hi fico al puesto de, gent de, gent de no ah la gent de peu. La gent de peu no notarem absolutament res. Uh La gent de peu. Vale? Us tocarà anar a treballar, complir, fer el cafè amb els amics. I, vale? I ja bueno, depèn, ja... depèn, depèn de l'economia com vagi, i a veure quin preu val la cervesa. Tranquil, que a mi em pujaran no? la pensió 8%, t'invitaré a fer el cafè. Jo, eh, eh. Ah, vale. El 8% ah, us invitarà. Ah. El 8% este, si són senyorets, mira, 100 cafès. Ah, vale. El... Ah, bueno, i finalment ah. sembla que s'han de reunir, eh? PP i PSOE perquè l'ESM es va dir que ja s'ho deixa i que ah, s'aclarisquen no? sí. com puguen entre els bueno, a vore, a vore, a vore. La, la justícia diuen que és cega. Més mm. mm. que cega és un catxon, diuen que és mm. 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 la catxon, és mm. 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 ja, ja, un catxon. Ja, ja, ja fa temps que es va rebusar aquestos, la venda. Aquests dies a la tele, esta setmana, també faran alguna de, dels jutges, de qui, qui, mana realment. I detrás de tota aquesta gent encara mana un altre, que és lo gran capital. Ah, estos, estos són els pitjors. I, I de la política qui mana? Eh? el gran de capital. Detrás de la política els jutges i de detrás dels jutges el gran capital. I detrás de tot està el Blackstone, no? Que són sí. les grans sí. companyies no, financeres. A veure, que... sí. tu dic que la justícia ciega també diu que la justícia és un cachondeo i realment se demostra si entre ells no s'aclarixen per renovar el Tribunal Suprem Oeste pues apaga i vámonos, tio. O sigui. Lo millor, anar de retir, eh? Separar-te una mica de tot això. I no parlar, això, no? I no parlar, perquè és lo millor que pot passar. Bueno, doncs ja us espero la pròxima vegada quan em vagis a un retir. Avisa als eh, tertulians, fas, fas no? Un, fas un, un mail a tots i Molt vaig fer retir. De veritat que... que va ser no algo fabulós. Eh? Jo no vull anar. Populós, eh? no, no, vull anar. Estar... no vols anar per què? Eh? Deixa... Perquè no, perquè jo no vull estar igual que el relax i, i, i les parlar. meditacions i tot això. No vull. Jo no, me poso nerviosa meditant. Sí, si no te dic que medites. Que no eso parles. Igual, te que no que passeges, que facis... No però si estàs nerviosa, tu has vist com, has vingut, jo com he vingut i com has vingut tu? Bueno, però jo prefereixo com he vingut jo que no com has vingut tu. Adiós. Anava a dir-te <laughs> algo, però preferixo dir-te el micròfon tancat. Ah, adé. Adé. Molt bé, adéu Toni, adéu Pere, adéu Montse, fes la propera, adéu.